estem ja al final de la jornada i seré breu per aprofitar l'espai que tenim amb la darrera ponent i amb la meva companya, la Pilar Felices, que farà el tancament de la jornada. Vinc en representació de Sandra Serra, qui no ha pogut assistir a la jornada. Soc Fàtima Vela, treballadora social del Centre de Salut Mental de l'Alt Penedès i membre del grup de treball social de l'Alt Penedès. A continuació ens acompanya l'Arantxa Rodríguez, treballadora social, vocal de la Junta Directiva del Col·legi Oficial de Treballadors Socials de Catalunya i coordinadora de projectes i treball en xarxa des de l'any 2013 dels serveis socials bàsics de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, amb l'encàrrec d'impulsar nous projectes i accions des del treball en xarxa. L'any 2013 va formar-se també com a supervisora al Col·legi Oficial del Treball Social, ampliant d'aquesta manera la seva trajectòria professional. Però a la comarca, a l'Alt Penedès, la coneixem una mica abans, ja que abans de fer el pas l'any 2013 a Vilanova va estar molt vinculada al treball social a la comarca, tant en la seva tasca professional com a treballadora social referent de dependència durant 6 anys, com per la vinculació al grup de treballadors socials de l'Alt Penedès. Així doncs, dono ja pas a l'Arantxa Rodríguez per parlar-nos sobre unes últimes reflexions de treball en xarxa. Així? Hola? Se'm sent? Sí? És que jo des d'aquí no em sento. Doncs bé, la meva presentació és una miqueta més humil del Jaume Botey, per tant, el meu perfil és més humil i, per tant, les expectatives de la meva aportació també potser són menors. Bé, primer de tot, un agraïment, però un agraïment no protocolari, un agraïment sincer, un agraïment de veritat, perquè, a més, em sento... Des d'aquí? Sí? Millor? No, deia que realment és un agraïment sincer, no és protocolari, perquè sabeu que he format part professional d'aquest territori i que m'hagueu portat cap aquí també pensant en que la meva experiència després de portar tot el tema d'atenció a la dependència va ser justament el tema de treball en xarxa, aquest ha estat el meu encàrrec durant aquest temps, doncs estic molt contenta de compartir també avui amb moltes cares conegudes i amb moltes amigues que tinc aquí a la sala. Llavors, quan pensava una miqueta que podia compartir amb vosaltres que us fos útil de la meva experiència, explicar-vos que fa un any i mig, a propòsit d'una reorganització de la regidoria de serveis socials de la direcció de la qual jo formava part, se'm va fer l'encàrrec concret de poder desenvolupar tota una sèrie de projectes i d'accions i d'iniciatives que vèiem que al municipi eren necessàries des de la regidoria promogudes i que no eren possibles si no era des d'un treball en xarxa, des de la suma d'unes aliances amb altres agents del territori que ho fessin possible. Aquest va estar l'encàrrec. Aquest encàrrec en un primer moment va ser a mitja jornada i va ser una trajectòria d'un any. Fa mig any, és a dir, des del gener d'aquest any, la dedicació a aquest treball en xarxa és completa, no és només de mitja jornada, perquè ens hem donat compte que el treball en xarxa és infinit. Les possibilitats del treball en xarxa són infinites. Quan obres una porta, et dona peu amb altra. Quan interlocutes amb algú, interlocutes per un motiu, això se t'obre una altra possibilitat de treballar alguna cosa amb aquesta persona que reconeixent-nos amb aquesta conversa, amb aquest espai de coneixença en què l'hem pogut donar, no havies pensat que ho podia fer junts. Per tant, hem vist que aquest treball podia tenir més recorregut, també aquest treball era des d'una visió de procés, això necessita el seu temps, per tant, si li hem pogut dedicar aquesta importància a una jornada completa d'un professional que això ara mateix sabeu que els serveis socials bàsics és una qüestió privilegiada. Per tant, la mirada de la regidoria en aquest cas ha estat l'aposta per aquest treball en xarxa per treure-li tot el profit que aquesta possibilitat i aquesta necessitat estratègica era convenient i a més no només jo faig treball en xarxa evidentment, hi ha altres companyes que treballen en l'àmbit educatiu en coordinació amb les escoles com heu parlat, en l'àmbit d'habitatge amb l'àmbit laboral, però el meu encàrrec concretament va ser de generar coses noves que no teníem al municipi. Llavors des de la nostra experiència, quan diem treball en xarxa, qui hem implicat? Doncs hem implicat a tothom. Quan et poses les ulleres del treball en xarxa, la mirada del treball en xarxa,
tots els dispositius, els serveis, les empreses, les universitats, tot se converteix en un recurs. Tot, absolutament tot, es converteix en un recurs. Aquesta és la meva experiència. I corregir la miopia de que què podem fer nosaltres amb les biblioteques, per exemple? Doncs podeu pensar que podem fer moltes coses amb les biblioteques. A les biblioteques o amb el gremi d'hostaleria o amb l'associació de Renfe, per exemple. Tot es converteix en un de possibilitats. Per tant, els agents, jo crec que és tota la comunitat, si tenim aquesta mirada. Però especialment, per proximitat, hem treballat molt amb les entitats sense ànim de lucre. Veig aquí a Càritas, no sé si hi ha alguna entitat més aquí que no us conec a tots, però bueno, perquè tenim el mateix ADN, les entitats i l'administració pública, els dispositius, noves serveis socials, tenim el mateix ADN, per tant era obligatori. Però no només amb les entitats socials, també amb les entitats que no són socials, amb entitats d'alguns gremis, o amb entitats esportives, amb entitats culturals, vull dir que la possibilitat de treballar amb aquestes entitats també hi és. Hem treballat molt amb empreses, això ho hem tingut clar, i hem buscat aliats amb les empreses, amb el sector privat, per molts projectes, aliats de promoció econòmica de la regidoria de l'Ajuntament i aliats també per l'ADEC, que per sort l'Associació d'Empresaris Garrafa i Penedès la compartim. I la gerència i la presidència de l'ADEC està totalment alineat a poder apropar a les empreses de la seva responsabilitat social corporativa amb projectes que es generen des de l'ús social. Hem treballat també molt amb la universitat, hem treballat amb un projecte en la universitat, que és la que tenim a Vilanova, d'enginyeria, que saben fer els enginyers, saben d'energia, diguem-ne, i llavors estan col·laborant en un projecte, per exemple, puntualment, de fer auditories energètiques amb els domicilis de serveis socials, que tenen les factures, un consum molt alt, que és alguna qüestió que està passant al seu habitatge. Vull dir que la mirada sobre que tots són recursos és una mirada que t'obre un munt de possibilitats i que no té límit. Durant aquests dies pensava una miqueta què de tot això, des d'aquest context, des d'on jo us parlo, què de tot això podia compartir generosament amb vosaltres. M'han venit tres qüestions. Primer, a què ens estem referint quan parlem de treball social en xarxa, en el context actual, què és i què suposa? La segona qüestió seria quins crec que són els elements clau que el faciliten i quins són els elements que el dificulten a treballar en xarxa? I, per últim, què podem fer per iniciar o per avançar en un camí cap a aquest treball en xarxa, cap a aquesta direcció? Primer de tot, la Núria Carrera, la Verana, ho ha deixat molt clar, i la Dolors també feia algun apunt en aquest sentit. Primer de tot, en quin tipus de treball social estem posicionats ara mateix, o en qui té càrrec de tasques ara mateix la qüestió, el context actual, el context polític també ens ha posicionat. Segurament estareu d'acord que la idea inicial, que el treball social es dedica a major relacional, amb la relació que deia el Fernando Fantova, la intervenció relacional ha quedat segurament soterrat per un treball social molt més burocratitzat i gestor de recursos. Algunes treballadores socials, jo no faig atenció directa, però algunes treballadores socials d'atenció directa dels serveis socials bàsics utilitzen una metàfora que és engarradora, la de treballador social caixer automàtic, amb diferents funcions, expendidors d'informes que possibiliten ajudes d'habitatge, ajudes de subministrament, és a dir, jo crec que ara mateix estan paralitzats i col·lapsats, dedicant un esforç enorme a posar tota la bona voluntat i tot el saber fer que tenim amb la ser equitatius, el màxim equitatius possible, amb la distribució de recursos. Jo crec que no es tracta tampoc, i a més, deixeu-me dir una altra cosa que crec que és important, nosaltres ens veiem així, però no només nosaltres ens veiem així, la societat ens veu així, els polítics ens veuen així i les famílies usuàries també no queden alienes d'aquesta imatge. Per tant, què ens venen a demanar? Ens venen a demanar recursos i quan no els tenim, la frustració a totes dues bandes queda servida. Jo crec que no es tracta tant d'enyorar o de meter una certa melancolia sobre el treball comunitari d'abans, el treball que parlava la Dolors, de treball amb la comunitat,
tant el col·lectiu veïnal, de reivindicar infraestructures que de barri no tenia, jo crec que potser no es tracta tant de lletrat que treball social comunitari d'abans, però sí, no?, de revaloritzar una perspectiva col·lectiva perduda del treball social actual on ens han col·locat, on ens hem col·locat, no ens està permetent. No? Què podem entendre? No ho sé, què podem entendre per treball en xarxa? Abans ho deia una companya, crec que era la Nati, no? El treball social en xarxa és molt més que un treball de coordinació. Ens ha de permetre transformar, construir alguna cosa que abans no teníem. Jo crec que aquesta és la definició, no? Verònica ha utilitzat una definició, Nati tu has fet una definició de treball en xarxa, però sense aquesta part més ortodoxa, jo crec que el treball en xarxa possibilita això, eh? Possibilita sumar aliances per fer quelcom que abans no era possible, o per fer-lo d'una millor manera, o per fer-lo d'una manera més àmplia. Fa uns dies que estàvem compartint un berenar amb unes companyes vostres de l'organització, discutíem una miqueta o pensàvem la diferència entre el treball social comunitari i el treball social en xarxa. Jo no sé, de manera potser més epistemològica, ortodoxa, no sé si és discutible, però jo crec que d'alguna manera el treball, la nova cultura del treball social comunitari és el treball en xarxa, perquè ara les unitats són molt més complexes, no només nosaltres fem treball en xarxa, primer que hi ha molts més agents, hi ha moltes més entitats, no? Hi ha regidories que també fan treball en xarxa, participació, no? Equitat, depèn de l'estructura de cada ajuntament, convivència, no? Hi ha plans d'intervenció comunitària, hi ha plans locals d'inclusió social, és a dir, que no només nosaltres fem comunitari, però que d'alguna manera jo crec que ara mateix el treball social en xarxa és l'adaptació, no? L'adaptació, i que ens permet posar-nos des d'aquesta complexitat i des d'aquesta multiplicitat d'actors, ens permet posar-nos en relació. Jo ho interpreto així, seria discutible, però bueno, una mica vam arribar que eren dos conceptes difícilment dissociables, no? i que la cosa potser anava per aquí. No? Jo m'hi sumo a l'empenta que ha donat la Dolors que els treballadors socials o els professionals socials són els que estem millor posicionats per fer aquest treball en xarxa. Per què? Perquè tenim una mirada holística que ens és molt pròpia, deia la consellera també, perquè tenim una cultura col·laborativa, i és cert, i jo crec que també perquè som expertes en dues coses, en recursos i en relació. A propòsit del que us apuntava en la diapositiva, doncs, un treball social posicionat en la generació de noves aliances. Aquí tots els agents són recursos potencials, és el que us deia, si us poseu les mirades, les ulleres del treball en xarxa, veureu per tot arreu recursos. De la mateixa manera que quan treballem amb treball social individual, la família i la persona és el principal recurs que tenim, quan treballem amb treball en xarxa, tota la comunitat es converteix en un potencial recurs. Suma que possibilita buscar junts noves solucions, aliances per fer quelcom nou. Doncs el treball social en xarxa passa per construir relacions, i de la mateixa manera, si en treball individual la vincle, la relació és allò més important, en treball en xarxa també la relació és allò més important, no? O sigui, un ingredient indispensable. Procés de transformació amb i des de la comunitat. Si la nostra finalitat és el benestar de les persones, allò que passa o que no passa o que no tenim a la nostra comunitat, també en part, no ens investim tampoc de capacitat infinita, però també en part és la nostra forma part de la nostra objecte d'intervenció. Crear xarxa és obrir noves oportunitats, no hi ha més dubte, és a dir, és fer alguna cosa que des d'una escala individual seria inviable i que en la suma d'aquestes aliances ho fa possible. I després, doncs, és no només necessari, sinó absolutament convenient i totalment estratègic. La segona qüestió que volia compartir, una miqueta pensant quins poden ser els factors d'èxit i els factors de fracàs d'un treball en xarxa. Com a factors d'èxit, primer les persones, evidentment, primer les persones, treballem amb relacions, per tant, primer són les persones. No? Nosaltres no interlocutem amb una institució, interlocutem amb la persona que està representada en aquell moment en aquesta institució. Per tant, ella és una persona clau, deixa el procés de construir alguna cosa junts, anirà endavant o no anirà endavant. A vegades l'interlocutor, ens passa moltes vegades, no és l'únic. Bueno, intentem buscar un altre, si ens ho permet. No? Què hauria de tenir aquest interlocutor? Tres requisits, sobretot. Que s'ho cregui, que tingui temps disponible
i l'altra que tingui capacitat de representar la institució, per tant, de tenir un mínim d'autonomia de decisió, per tant, representar-la i que el procés sigui molt més àgil. Segona qüestió que facilita, evidentment, tenim un objectiu comú. El treball en xarxa ha de ser útil per tothom, i si allò que estem proposant fer, allò que estem fent, deixa de ser útil per algú, jo crec que a l'endemà o a la propera reunió aquest algú es retira. Jo crec que el treball en xarxa no justifica per si sol, sinó que ha de donar uns resultats, i tothom ha de sentir que allò que estem fent té una utilitat i que el cost-benefici val, per el cost-benefici val la pena fer-ho. A mi m'és útil, quan vaig a buscar algú, plantejar amb la meva invitació a col·laborar amb aquest algú, respondre a dues qüestions que jo sé que ell conscientment o inconscientment es farà. La primera és què puc fer jo per tu, i la segona és què t'aporta tu tot això. És a dir, que en el meu plantejament de col·laboració i suport intento respondre-li amb aquestes dues qüestions abans de que, perquè sé que són dues qüestions que facilitaran, no? I que respongui, que, bueno, que la resposta de col·laboració, si més en un inici, sigui més positiva. Que en la suma ja hi guany, doncs és evident, doncs és alguna cosa que hem de veure clar que no podem fer sols, per tant, és en la suma que és possible, no? Coses que faciliten el lideratge, doncs el lideratge, quan fem un treball comú, és necessari, i a vegades si el nombre de gens implicats és molt gran, bueno, potser va bé fer un grup motor que faci com més de locomotora, no? I a vegades també depèn del que anem a buscar o depèn del que vulguem fer, un lideratge polític serà clar imprescindible, no? Sense aquest lideratge polític potser, depenent del que vulguem fer, no ho podem avançar. Una altra qüestió, per mi jo crec que la preferida, la visió de procés. La meva cap sempre m'ho diu, quan li dic Marta, una cosa que tenim encallada, sempre li dic jo, Marta, tranquil·la, que això és una qüestió de procés. Ella sempre m'ho diu, tu sempre em dius una qüestió de procés. És que jo crec que és veritat, tot és una qüestió de procés. El treball en xarxa apuntava, no és un punt d'arribada, és un punt d'arribada, perdó, no és un punt de sortida, i jo crec que hem de tenir una mirada apreciativa, no? Una mirada validadora, també mirant el que surt, perquè si no sempre tenim tendència a mirar allò que no funciona bé. Al final és un complicat engranatge, no? De col·laboracions, i hem d'estar, bueno, hem de reconèixer que podem fer alguna cosa junts. Cuidar la relació i compartir els mèrits. Bueno, això de la segona part, no sé si ho reconeixeu, En la primera part de cuidar la relació, el treball en xarxa, ho han dit algunes companyes, és fonamentalment relació, per tant, aquesta relació s'ha de poder cuidar. Les persones responen afirmativament o molt positivament als elogis, no? a les validacions, no? És allò de munta-t'ho com vulguis, però fes-me sentir vàlid, no? Jo crec que en aquí sí que cuidar aquesta relació fa possible que les dificultats també que van apareixent, no? Puguin resoldre's, no? I compartir els mèrits. Quan les coses van bé i toca repartir medalles, les medalles són per tothom. I és millor dir que és l'altre que ha tingut més, no? Més part activa amb la que s'ho surti bé, perquè l'altre segur que des d'aquesta generalitat també dirà que tu, no? Has estat també part activa amb tot això. De totes maneres, si d'algú són les medalles, és de la relació. I després en l'actitud que hem de tenir amb aquesta relació com a element facilitador. Jo apuntava aquestes, algunes ja han sortit. Amabilitat, generositat, solidesa, disponibilitat i claredat. I elements que la dificulten. Jo us diria que quan algun procés, no, de construcció, de projecte, de xarxa no anés bé, potser va bé mirar-se'l amb els ulls de les coses de les diapositives anteriors que no funcionen bé, per tant les coses que ho faciliten es converteixen en dificultats, i també amb aquests ingredients de dificultat. Podríem assenyalar alguns, jo apuntava aquests, els egos.
els CEOs. És que al final els CEOs és tot el contrari de la generositat, no? Que és un element facilitador, i n'hi ha alguns de CEOs, oi que sí, que el reconeixeu. Bueno, és difícil actualitzar-los, en tot cas, si cuidem aquest agraïment, a vegades doncs, per qui es compensa, i es compensa que no surti en un moment més inoportú. No? La deshonestetat, perquè també és la, perquè crea desconfiança, no? Sense confiança, sense conèixer-nos, sense reconèixer-nos no podem fer un treball en xarxa. I després, la manca de capacitat, sí, evidentment, per treballar amb algú, aquest algú ha de tenir una mínima capacitat. No? A vegades és una qüestió de mirada, que no la té, i a vegades és una qüestió que no hi ha permès, és a dir, el que s'està fent no, no és el seu i no, i no és la persona, per tant, més adequada. Altres elements de dificultat, la desconfiança. Jo crec que quan relacionem amb algú, ho mirem sempre amb clau dues coses. Me gusta, no me gusta, me fio, no me fio. Aquestes són dues claus. I quan me gusta i me fio, és allò que tot flueix. No? Per tant, la desconfiança és un dels aspectes que dificulta construir i que aquesta relació, aquest procés sigui més sòlid. No? I el desconeixement, no podem fer alguna cosa amb algú, res amb algú que no sabem el que fa, no? I el que, per tant, hem de primer conèixer-nos per saber què podem fer junts i com ho podem fer junts. No? Un altre aspecte de dificultat és la sincronia de ritme, a vegades les ganes que té un de fer no són les mateixes que té l'altre, a vegades, bueno, va de pactar, acordar un calendari. Les resistències, doncs sí, a vegades apareixen resistències, algunes confessables i manifestes, altres inconfessables i no manifestes, però algunes vegades apareixen resistències. I altres són les amenaces, doncs a vegades allò que nosaltres volem fer, excepte abans, si no volem ser un lobby, clar, si volem ser un lobby, això ja està bé que siguem amenaçants, però si no volem, a vegades allò que estem pensant fer, amenaça algú que potser no és el nostre propòsit, però la nostra idea, doncs, per a algú no es pot sentir amenaçat. No? A nosaltres ens ha passat això amb un projecte, concretament un banc d'ajudes tècniques, Mireia, que l'hem tingut paralitzat durant un any, perquè amenaçava les ortopèdies. Quan ens vam donar compte d'això, perquè ens ho van paralitzar, però no verbalitzant que la dificultat era que amenaçava les ortopèdies, sinó per qüestions més jurídiques o legals, ens vam donar compte que el més interessant, el que podíem fer més estratègic, és convidar a les ortopèdies, per tant, aquesta gent que es venia amenaçant, que es veia amenaçat, convidar-la amb el projecte i fer-lo partíssim. No? A partir d'aquí, bueno, s'ha desencallat i podem tirar endavant. No? I ja per acabar, la tercera qüestió que volia compartir amb vosaltres no és donar-vos respostes, sinó obrir interrogants. No? I bueno, pensant, se'm van ocórrer tres preguntes o tres interrogants. Primer, des del punt de vista del nostre dispositiu, del nostre servei, de la nostra institució, des d'aquesta mirada. Com és la nostra estructura funcional, no? I organitzacional del nostre servei? Permet un treball en xarxa? Li dona valor? Li dona espai? No? La resposta a aquesta pregunta jo crec que no pot ser ràpida ni fàcil. Jo crec que cal un temps per pensar-la, perquè segurament si és ràpida podem caure en ser especialment poc optimistes, no? o a ser fatalistes i dir és que no ens ho podem permetre, no tenim temps, estem col·lapsats, no podem tenir aquest luxe. No? I també si la resposta és ràpida podem tenir també cap a una mirada, no? Més evitativa, no? Més paranoica, no paranoica des del punt de vista de trastorn, sinó d'actitud, de pensar, bueno, jo sí que vull, però és que amb aquest o amb aquest o amb aquest és molt difícil, ja ho he intentat i sempre em trobo amb una paret. No? Jo davant d'això, a mi em va molt bé sempre utilitzar una cosa que em sembla una genialitat i que evidentment no és meva, ho vaig sentir al Félix Castillo, que és utilitzar la paranoia invertida. És a dir, jo em trobo en una situació de dificultat, paranoia invertida. Què puc aprendre jo de tot això? Què no he fet bé o què puc fer d'una altra manera per intentar que això funcioni? No? Això em sembla una actitud bueno, que dona molt bons resultats. No? Segona qüestió. Parlàvem de la institució on treballo. Segona qüestió, des del lideratge més personal i professional meu, des d'aquella autonomia d'acció, aquella independència, aquella possibilitat que jo tinc de decidir i d'implicar-me, li dono espai, li dono valor també, i aquesta és la mirada sobre nosaltres.
Tercera qüestió, estem incorporant a les nostres accions i projectes a tots els agents necessaris o a qui estem oblidant? També estaria bé mirar, no?, sobre allò que estem fent junts i veure una mica amb l'estructura de mapa d'agents, o no?, mapa de stakeholders, és a dir, sobre aquella gestió que estem desenvolupant si podria incorporar algú que permetés alguna cosa nova o alguna cosa més rica. No? No sé si estic en la diapositiva correcta, perquè ara m'he liat. A la següent. Perfecte. Una altra qüestió. Alguna idea que no pugui fer possible? Alguna idea que hem pensat que seria necessària i que no fos possible? Us convido a mirar-la des de les ulleres del treball en xarxa. No seria viable aquesta iniciativa si incorporem actors amb els que no hi havíem pensat? Una altra pregunta seria, seria necessari promoure algun espai comunitari per treballar en comú dificultats transversals? Aquesta seria una altra qüestió a preguntar-nos. I l'última ja seria des d'un posicionament més fora de la nostra institució, és a dir, si es plantegin involucrar-nos en espais col·lectius externs a la nostra organització, nosaltres liderem una lealtat a la institució on treballem. Per tant, hi ha algunes coses que treballar en un lloc ens encurseta i no ho podem dir. Per tant, hi ha altres espais, no?, de participació col·lectiva que estan fora de la nostra institució i que ens permeten també aquesta part d'involucrar-nos de manera comunitària. No? En el col·legi ara hi ha un grup que ha dit la Dolors, un grup de treball social grupal, un grup de treball social comunitari, tot aquests grups s'han creat amb assumptes més o menys casualitat, no? Estem parlant tots una mica d'aquest nou paradigma. Hi ha marees, hi ha plataformes, hi ha, no?, associacions de drets, de defensa de drets, per tant, hi ha tot un espai, un recorregut també per fer treball social en xarxa i per fer treball social comunitari que està fora del nostre espai, no?, de treball. No? I doncs amb això ja acabo. Jo diria que, bueno, convidar-vos també des del grup de treball social a fer-vos aquests interrogants. I ja per acabar, doncs, la Dolors ha fet una recomanació, no? Jo faria una invitació, no? Us convidaria a posar-vos o a corregir-vos la miopia de les ulleres del treball en xarxa, si és que la tenim, i us faria també la invitació a utilitzar la paranoia invertida com un element molt facilitador. Ja està. Gràcies, Arantxa, per les teves aportacions. Estic segura que tots aquests interrogants que ens has plantejat, que t'has plantejat tu a través de les teves reflexions i a partir de la teva experiència, a nosaltres també ens donaran peu a reflexionar i, bé, gràcies en tot cas. Bé, a mi em toca fer el tancament, com que em sembla que anem una mica apretats de temps o justets. Només el que volia és, evidentment, donar les gràcies a totes les persones que, en tot cas, han fet possible que avui estiguem aquí junts i que puguem estar compartint aquest dia. Primer, sobretot, agrair a tots els que esteu aquí, tots els que heu vingut, els que us heu reservat aquest matí, per venir fins aquí compartint tots nosaltres aquest dia que per nosaltres, pel nostre grup, ha estat un dia i és un dia molt important. En especial agrair a la senyora Núria Carreras i a la senyora Carmela Fortuny per l'esforç que han fet per vindre fins a Vilafranca i, bueno, que per nosaltres ha sigut tot un orgull i tot un privilegi que hagin vingut fins aquí. Agrair també a tots els ponents que han estat exposant i presentant experiències, tant els que han estat exposant-les i ens les han explicat, com els que han participat a través dels pòsters que durant l'hora de l'esmorzar han pogut estar veient. Crec que queda evident, bueno, que estem treballant molt, que fem molt treball en xarxa, i sé que algú ha dit en alguna taula que el treball en xarxa no és fàcil i que suposa molt d'esforç. I això és cert, suposa esforç, però no sé si estareu d'acord amb mi, que també crec que la suma, que també s'ha parlat molt de sumar esforços, que la suma de tots aquests esforços fa possible que multipliquem
i millorem tots els resultats. Volia agrair també tot el suport institucional que hem rebut, tant a les nostres entitats, que ens han facilitat moltes vegades molt de temps per preparar la jornada, com el suport tant del Col·legi Oficial de Treball Social, com a l'Ajuntament de Vilafranca i el Consell Comarcal. Agrairia en especial a la Montse Grau i al Miquel Cartró, que durant aquest any que fa que estem preparant la jornada han tingut moltíssima paciència amb nosaltres, ens han donat molt suport i ens han acompanyat en tot moment que ens ha fet falta. Agrair al Francesc, a la Judit, a la Sara i a la Laura, crec que no em deixo ningú, per tot el suport tècnic i administratiu que ens han donat i que ens estan donant al llarg de tot aquest dematí. Felicitar el grup de manualitats de Creu Roja per la confecció d'aquestes targes identificatives que ens han fet, que no deixen de ser unes petites peces artesanals, una mostra del que fan. Agrair-los, crec que ho hem dit al començament, que estan elaborades per usuaris del centre de dia, del centre de salut mental d'aquí a Vilafranca, i per un grup de dones que han patit la violència de gènere. En tot cas, doncs, el nostre agraïment i felicitació per haver confeccionat aquestes targetes. Donar les gràcies al servei als nois i noies del servei prelaboral, que ens han preparat l'esmorzar, no me'ls volia deixar tampoc. I per acabar, només volia donar les gràcies a totes les meves companyes del grup. Ha sigut un any apassionant i molt enriquidor, però també ha sigut un any dur. Ha implicat molta implicació per part de tothom i crec que han fet una bona feina i volia donar-vos les gràcies a totes perquè, bueno, entre totes han fet possible a l'estar avui aquí. Ja per acabar, aviam, com que estem a Vilafranca i aquí avui no deixa de ser també una celebració, com hem pogut anar veient durant tot el matí, i aquí ho celebrem tot en cava, no podem acabar la celebració sense convidar-vos i compartir una copeta de cava aquí fora. Moltes gràcies.